L'internacional Bernat Sanahuja no continuarà la temporada vinent al Club Natació Terrassa, tot i que li quedava un any més de contracte. És una de les grans bombes del mercat de fitxatges d'aquest estiu i que s'ha precipitat aquest dimecres quan el club agarenc ha fet oficial la seva desvinculació. El capità terrassenc ja ha comunicat que farà efectiu el pagament de la seva clàusula de rescissió que li permetrà abandonar l'entitat i fitxar per l'etern rival vallesà, el Club Natació Sabadell, que assumiria aquesta despesa econòmica. Sanahuja, de 19 anys, ha desenvolupat tota la seva carrera esportiva al Club Natació Terrassa. Ràpidament va anar cremant etapes en les categories inferiors per acabar donant el salt al primer equip, convertint-se en el jugador més important en l'atac agadenc i, tot i la seva joventut, en el nou capità aquesta temporada. La seva projecció li va obrir també les portes a la selecció espanyola absoluta, qui es va proclamar subcampió d'Europa aquest passat mes de gener a Budapest. L'atacant terrassenc estava cridat aquesta propera temporada a ser novament una peça molt important en l'esquema de Didac Covacho, però ha decidit canviar d'aires i rescindir el seu contracte. La marxa de Sanahuja recorda molt la que es va produir ara fa 3 estius quan Álvaro Granados, una altra de les joies del planter terrassenc, va rescindir el seu contracte per fitxar per l'Atleti Barceloneta. Un buit en el qual la direcció esportiva del Terrassa ja treballa per buscar un recanvi. De moment, la baixa de Sanahuja s'afegeix a la del porter Iñaki Aguilar, que podria retirar-se o fitxar pel Club Natació Barcelona.